L'esclerosi múltiple és una malaltia autoimmune, inflamatòria del sistema nerviós central. És una malaltia amb la qual el sistema immunològic s'equivoca, és molt actiu i ataca estructures del sistema nerviós central, no? Sobretot la mielina, que és la funda que envolta els axons. Quan l'afecta, la inflama i el pacient té sintomatologia. La resposta al diagnòstic d'esclerosi múltiple pot ser molt variada perquè depèn de la circumstància personal de cada persona, però en general veiem que tant la persona diagnosticada com els familiars més propers, les persones que hi estan més vinculades des d'un punt de vista emocional, la primera resposta és d'incredulitat i d'angoixa. Tenia 25 anys quan em van diagnosticar-nos que tenia esclerosi múltiple. Fa uns 12 anys vaig començar que veia doble. Tenia símptomes i anava al metge de capçalera. No sabia ben bé el que em passava. Ell sí que sempre me va enviar a urgències i em demanava que em fessin una ressonància i em visités un neuròleg. I va ser un xoc molt gran perquè no sabia molt bé què era l'enfermetat, o sigui, més bé res, pensava que era alguna cosa dels ossos. El perfil característic és el d'una persona jove, més dones que homes, no? Entre 3 dones i un home, però també homes, entre 20 i 35 anys, encara que diagnostiquem nenes de 3 o 4 anys i persones més grans de 65-70 anys. La fisioteràpia el que pretén és incidir en els dèficits que genera la malaltia, com poden ser la força muscular, l'equilibri, la coordinació, la fatiga, la marxa. Llavors el que fa és millorar la qualitat de vida d'aquestes persones i incideix en la discapacitat, i el que vol és un òptim nivell d'autonomia. Des del moment en què sorgeixen dificultats a l'hora de parlar o a l'hora de deglutir, és a dir, entenent problema de parlar, tant les alteracions que produeixen un problema de parla en si com un problema de llenguatge. Llavors, quan venen aquí i els donem eines per vèncer aquestes dificultats, doncs això fa que tinguin més qualitat de vida. A mi venir a l'Hospital Martí i Pol m'ajuda molt. Físicament, psicològicament, emocionalment, molt. La Fundació té 3 objectius molt clars. Una, intentar invertir en la recerca, que en aquest moment és molt difícil. Una altra, l'atenció a les persones recent diagnosticades i a tot el seu entorn. I una tercera via, que considero molt important, és amb l'aspecte laboral. Les persones que pateixen aquesta malaltia tenen problemes a l'hora de treballar, a l'hora de tenir un contracte fixe, i per tant aquesta àrea és una àrea que s'ha de cuidar moltíssim perquè és absolutament necessària degut a l'edat del diagnòstic d'aquesta malaltia. Quan una persona li és diagnosticada la malaltia, normalment és una persona molt jove i troba un trencament del seu cicle vital molt important. Veiem que o bé no pot continuar estudiant o bé ha de deixar la seva feina perquè no pot seguir fent la seva feina que tenia fins a aquell moment, i per tant la Fundació aquí sí que li fa un recolzament molt important en quant a com pot adaptar el seu nou lloc de treball, donar-li possibilitats d'assolir altres formacions o inclús poder treballar en el nostre centre especial de treball. El ThinkCAT significa tenir un model diferent de gestionar com un paquet compacte, no? Diguem-ne d'aquesta manera de gestió clínica, el pacient amb esclerosi múltiple, perquè el pacient va a un centre on es pot diagnosticar des del principi, no? Utilitzant totes les tecnologies que siguin necessàries, es pot identificar quin és el millor tractament farmacològic, sigui quin sigui, i que encara que sigui sofisticat, però per altra banda també té tot un suport de neurorehabilitació al seu voltant si el necessita, que el necessitarà segurament, no? I és un centre en aquest sentit únic. No tenim un servei de neurologia per aquí, a un altre lloc un fisioterapeutes, en altre lloc... No,
O sigui, tenim el pacient al mig del procés i tots nosaltres estem al voltant. És un centre que està en aquests moments formant pràcticament 200 neuròlegs cada any, no? Que ens visiten per períodes que oscil·len entre 3 dies i 1 any o 2 anys. No? El CENCAT és una aliança entre la Fundació Esclerosi Múltiple, específicament a l'Hospital de Dia de Barcelona, que ara es diu Unitat de Neurorehabilitació, és una part de la Fundació Esclerosi Múltiple, i a l'Hospital de la Vall d'Hebron, que pertany a l'ICS. O sigui, és una aliança estratègica entre l'administració i una fundació sense ànim de lucre com és la Fundació Esclerosi Múltiple, no? I d'alguna forma estem treballant de forma coordinada, sinergística, i bueno, en aquest sentit la fundació té un paper cabdal. La Fundació Esclerosi Múltiple es financia en un 50% per part de l'administració i la resta són donacions d'empreses privades, socis, mesures alternatives i una part molt important que serien les campanyes de captació de socis. Ja fa molts anys que la Fundació va començar amb un projecte molt diferent del que ho feien les altres entitats i actualment encara tenim una campanya que és un referent per tots nosaltres, que és la campanya Mullat.